El que va veure el bàsquet per a la televisió des del cap de setmana passat és el Palma Air Europa. L'equip mallorquí no ha complit les expectatives, s'ha quedat fora del play-off de descens a ACB i per moments ha causat una mala imatge. Ara és hora de fer balanç i mirar cap al futur, això sí, amb incertesa. A l'inici de la roda de premsa era present una paraula. Un fracàs, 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 fracàs. Però Boscana va més enllà dels resultats esportius i s'explica. Per la gent que diu que ha estat un fracàs a no aconseguir l'objectiu que m'havien marcat, xapó, hem fracassat. És més important que el club pugui tenir continuïtat i estigui així com Déu mana. Això vos puc dir que en el dia d'avui és... Xavi Sastre no amaga la seva desil·lusió. Com a entrenador sí que me sent una miqueta pues, fracassant, no? I sobretot decepcionat, perquè havíem fet un equip per marcar-nos uns objectius clars de ficar-nos en el playoff. La destitució d'Àngel Cepeda després de dues derrotes encara suscita polèmica. Les sensacions no eren bones. El partit davant d'aquí de dins va ser humillant per mi. Si haguéssim pensat o si haguéssim vist pues que mos tenia que passar això, evidentment no ho haguéssim fet. Sastre tampoc va trobar la tecla. Va agafar l'equip al gener i va acumular 9 derrotes i només 3 victòries. El que cercava era la simplicitat per intentar que el jugador s'expressés una miqueta millor. Va funcionar o perquè jo no vaig saber transmetre quan tocava o perquè els jugadors interiorment no varen ser capaços de mirar-se a ell mateixos. Sastre assegura que la plantilla no era del seu gust al 100%. Seguint jo l'entrenador, tal vegada no es dirien els mateixos jugadors. Però no m'arrepentés perquè crec que varen fitxar molt bons jugadors. La continuïtat de Sastre al club és un fet. Tinc una cosa quasi decidida i és que en Xavi serà director deportiu. El que encara no tinc clar si serà entrenador i director deportiu o serà director deportiu. És com a demana ser entrenador, però el camp me demana fer la funció de director esportiu. El que tampoc se sap del tot clar és el pressupost de l'any que ve. Abans de prendre cap decisió de lo que serà l'any que ve, mos hem de saber en l'esponsor principal per veure de quina, per dir-ho clarament, de quina quantitat disposem per fer l'equip.